L'arribada dels fons al museu, de les peces que ens arriben, a vegades és curiosa. En aquest cas, 12 monedes d'or van ser trobades per un grup de nens que estaven jugant al carrer Esglaiers d'aquí a Olot, al costat d'unes obres. Les van trobar enterrades en una muntanyeta de terra, les van recollir, les van portar a casa i d'alguna manera els pares es van adreçar i les van acabar dipositant aquí al museu. Aquestes monedes mai sabrem de qui eren, si les va enterrar algun veí davant de casa, és una història que queda oberta, però les peces dipositades aquí amb nosaltres.